Hola, soc en Joan Massegú i del restaurant Hostal dels Ossos i avui farem un saltejat de bolets amb ceba i calamar. Per fer la recepta necessitarem bolets, en aquest cas rovellons, ceba caramelitzada, calamars, oli extra verge i sal. Primer agafarem els calamarsets i els tallarem. Un cop els tinguem tallats els reservarem i anirem a tallar els bolets. També els reservarem per després saltejar-los. Per començar el saltejat tirarem una mica d'oli a la paella. Primer fregirem una mica els bolets. Seguidament hi tirarem els calamarsets. Tirarem una mica de sal. Tirarem la ceba. I ja podrem muntar el plat. Ja podrem emplatar els calamars amb bolets i la ceba. És un saltejat molt fàcil de fer, molt ràpid i amb un resultat final molt bo. I ja tindrem el plat acabat.